Què tenim aquí? Tenim una vella coneguda nostra, una bota de l'esportiva, una bota que es diu Spantic. És una bota apta per totes aquelles persones que desitgeu fer muntanyes altes amb un límit aproximat de 7.000 metres. Què és el que té de particular una bota com aquesta? El que té de particular és que és una doble bota. Jo he tret el botí interior i he deixat la carcassa, que és una bota molt calenta, és una bota que la parella pesa 2,3 kg, que òbviament això no és la bota més lleugera del món, però és d'aquelles botes que ens donen un alt percentatge de garanties de poder anar calents, de mantenir els nostres peus en condicions, en alçades on les dificultats per falta d'oxigen en l'aire ens podrien portar els primers problemes o símptomes de congelació. Com ho fan i com ho aconsegueixen? Ho fan de diverses maneres. La primera cosa que heu de tindre en compte és que és una bota completament impermeable, que està feta amb un material que es diu lòrica. El lòrica és una mena de sintètic que és hidrorepel·lent, doncs està fet a base de capes. Cada una d'aquestes capes té una funció determinada, unes retenen aire calent i altres el que fan és reflectir o reflexar l'escalfor. Aquest botí, per exemple, si sou observadors, veureu que hi ha com uns puntets amb color plata. És un material platejat que podem trobar en el botí i que podem trobar a l'interior de la bota, i que el que fa és reflexar la longitud d'onda de l'escalfor, de manera que l'escalfor que nosaltres generem la rebotem i ens torna. Què més expliqueu-vos? Doncs expliqueu-vos que és una bota molt ben pensada, que té detalls interessants i que m'agradaria poder-vos ensenyar de manera pràctica. La primera cosa que heu de saber que és una bota que està pensada per cordar-vos-la amb una manopla. Jo per això he portat la manopla. He portat una manopla d'alçada. Aviam si me la puc posar bé. És una manopla per fer muntanyes molt altes, per no tindre fred. És una manopla que me l'ajusto, que òbviament sempre ens donen els problemes normals i lògics de les manoples. Costa molt manipular qualsevol cosa. Imagineu-vos acordar-vos a una bota, sense tindre's que treure'ns les manoples. Què aconseguim? Doncs aconseguim que el botí, que té un sistema de llaçada, com el que podeu veure, jo amb una mà puc lligar-lo tot i doncs finalment va agafat amb un velcro. Això vol dir que jo he llaçat senzillament estirant d'aquest cordó, passant-lo pels ullals amb una sola mà i a més amb manople me'l puc cordar. I l'altra part de la pel·lícula, l'altra part interessant, fixeu-vos, és un sol cordó. És un sol cordó que jo no tinc la necessitat de fer-hi un llaç. Què té? Passa per una sèrie de forats que jo estirant aconsegueixo cordar i vaig fent aquest moviment fins a on? Doncs fins a aquesta zona. Jo li dono una volta, aviam si puc fer-ho bé i ho podeu veure. I aquesta bota queda completament cordada. Jo ho he fet amb una manopla, sense la necessitat de treure amb la manopla i per tant sense la necessitat d'agafar fred, de sotmetre les meves mans a les inclemències climàtiques. Poca cosa més. És una bota pensada i apta només per a aquelles persones que us plantegeu muntanyes com la Concagua o us plantegeu muntanyes com un McKinley. D'acord? Aquí tenim doncs això, la Spantic de l'esportiva, que és un tros de bota. Fins una altra.